Cau, senyors, això és cau. S'ha demanat un altre temps. Morris al quart d'aquest segon temps. La veritat, Rafa Encina, crec que l'expressió, si no recordo malament, és a Moncho Monsalve. Joan Creus és el capità general del bàsquet a CB. Doncs jo crec que més que capità, li hem de donar allà totes les estrelles que puguin.